El Consell avui ha aprovat el projecte de llei per a la funció social de la vivenda de la Comunitat Valenciana. Saben vostès que ja el van tramitar el 16 de març com a avantprojecte i ara ja està per a enviar a les Corts, que esperem que el tramite el més aviat possible. Quan es compleixen 10 anys de l'accident que ha quedat gravat en la memòria dels valencians i valencianes, el Consell vol sumar-se al record de les persones que van perdre la vida i rendir novament homenatge als familiars que amb la seva presència a la plaça de la Mare de Déu es van convertir un mes darrere l'altre en la memòria viva dels que ja no estaven. I per tant, un poble, entenem, amb dignitat i coratge no oblida, un govern que representa dignament a un poble amb coratge no esborra els noms dels llocs de les tragèdies. Determinats ajuntaments, a pesar d'haver habilitat les corresponents partides pressupostàries, finalment no han pogut executar el programa Xarxa Llibres per constar informe desfavorable sobre la seva sostenibilitat financera. Aquesta circumstància, òbviament, genera una situació desfavorable per a les famílies, els xiquets i xiquetes d'aquestes localitats i, per tant, la solució que hem trobat és que la Generalitat, en qualitat d'administració territorial responsable del desenvolupament de les polítiques educatives, assumisca directament l'aportació dels recursos necessaris per a la plena efectivitat del programa Xarxa Llibres en aquests municipis. Una bona notícia, i és que sabeu que la part de l'extra que va confiscar el govern de Rajoy se pagarà en la nòmina de juliol. És una bona notícia per als empleats i empleades públiques i així aniran de vacances més contents. La part que tocava ara se pagarà amb la nòmina de juliol. Som una de les comunitats autònomes en Espanya amb menys empleats públics per habitants i el que s'ha d'entendre és que aquest mantra del dogma neoliberal que s'ha de primar l'administració, al final és una trampa mortal. Per què? Doncs perquè per a atendre bé la sanitat necessitem empleats i empleades públiques, per a atendre bé l'educació necessitem professors i professores i mestres, per a atendre bé la dependència necessitem funcionaris que tramiten expedients i en tot estem per baix del que se necessita. Estiga qui estiga el govern d'Espanya, nosaltres anem a seguir reivindicant i exigint allò que com a societat s'està demanant, que és el finançament just. No volem ser més que ningú, però no volem ser sempre menys que tots. La regularització del deute, perquè això és una llosa que a mig termini fa inviable este autogovern. I està el tema de les inversions territorialitzades i temes com una infraestructura tan important per a nosaltres com el corredor mediterrani o tan important com el contracte programa del transport per a la ciutat de València.